A Vic, tan bonica y medieval, tan antiga y en empenta modernista, tan petita y tan forta, tan imponente y tan señora, envoltada de carrés estrets, que me fa pensar en la historia de una vida monástica basada en la pregaria. Amb vestuaris fantásticos, surten diversos personajes al carrer cuando es el mercat medieval. Això sí, para recordar el seu patrimonio cultural. La petjada dels romans, fruit de la colonització, defineixen el seu paisatge urbà. El templo romà, la muralla i els carrers dels seus voltants. Al caliu del vostre vall, camino vagabunda i enamorada, polsons de les sardanes i els amunt amunt dels castells humans. Gairebé tocant el cel quan sona la gralla. La bandera catalana engalana en quatre barres el paisatge de la plana, que és la voluntat de ser i l'esperança d'un poble orgullós de punta en punta de la seva identitat catalana. Les paraules són com fletxes llançades a l'infinit que no tenen espai ni temps